La Junta Electoral arbitra la campanya. Bé, estàu preparats per aquest experiment? És que la Junta Electoral mos ha prohibit parlar dels nostres assoliments. Massa tard, president. Ja mos han tancat 3 pàgines web. No me fa cap gràcia. Francina Armengol, presidenta del Consell de Mallorca. Qualsevol es pot equivocar, excepte ella. A partir d'ara, qui xerri d'un assoliment del govern en rebrà una descàrrega d'1 milió de vols, que no maten, però te deja los pezones como timbre de Castillo. Bé, no hi ha cap problema, apreniu de jo. Mireu, jo no he fet son espases. Jo no he creat lloc de feina. Jo no he fet el palau de congressos. I ara què hi faig? Jo que he fet aquesta legislatura. Sí, he inaugurat una paperera en el parc de Sonoviva. President! No. Han fet més coses. Jo he fet el bicipalma. Tu ets que ets beneita, tontaina, nardo. No me fa cap gràcia. Au, digues, i tu què has fet, fètida del cojón? Tu no cometràs arròs perquè és que no has fet res de res. No, en vaques, per favor. Calla! Jo he fet els jardins del cementiri de Campanet. En jardins, ara ho veurà. Calla! També he fet els jardins del cementiri de Santa Margalida. Te deixaré més xurruscar que el telefonillo del Windsor. Ai, estàs malalt, Aina! Ai, també els de Llorito! Sí, dámelo todo, sí! Aquí vam, te daré lo tuyo, com el teu germà! No puc aturar, president. Està xuclant tota l'energia. Sí, David, el que està xocant m'està que descansai! Francina, què t'has fet? Un altre que me deixa mitges. Telefona'm. I mirau, no vos aguant!